Contes clàssics. La Jorinda i en Jorindel. Una vegada hi havia una noia molt bonica que es deia Jorinda i que s'estava a punt de casar amb un pastor molt guapo que es deia Jorindel. El dia de la boda s'acostava i van decidir fer un dels seus llargs passejos pel bosc que hi havia a prop del poble. Feia un dia molt bonic i estaven tan enamorats que no es van adonar que havien caminat molt. Llavors, quan el sol es va pondre, van veure que s'havien perdut. Buscant el camí de tornada, la parella va topar amb un castell. En Jorindel no les tenia totes i va dir a la Jorinda que no s'hi acostés. Al castell vivia una vella bruixa que es passava les nits donant voltes, provant de dormir desesperadament. L'única cosa que la calmava era el cant del rossinyol, i per això havia fet un encanteri. Totes les noies que s'acostessin al seu castell es convertirien en rossinyols. En Jorindel va demanar a la Jorinda que marxessin de seguida, però ella es va quedar encisada amb unes estàtues que hi havia a prop del mur del castell. S'hi va acostar per veure-les millor. Quan en Jorindel va obrir els ulls, la Jorinda s'havia convertit en un rossinyol. Llavors, horroritzat, va veure que la bruixa sortia del castell. Va agafar el rossinyol i va mirar en Jorindel, que es va agenollar, i li va pregar que li tornés la seva estimada. La bruixa va assenyalar les estàtues. Aquests eren els promesos de les noies que he convertit en rossinyols. En Jorindel va fugir espantat pel bosc fins que ja no va poder més. Estava tan avergonyit d'haver abandonat la seva estimada Jorinda que no gosava tornar a casa i se'n va anar ben lluny. Finalment, en Jorindel va anar a parar a un altre poble i va trobar feina de pastor d'ovelles. Va provar d'oblidar la Jorinda, però cada cop que sentia cantar un rossinyol recordava el seu amor perdut i la seva vergonyosa covardia. Una nit, en Jorindel va somiar que pasturava les ovelles al costat d'un estany. Al costat hi creixia una flor morada que tenia una perla molt lluent al mig. A la perla s'hi veia la cara de la Jorinda. Quan es va despertar, en Jorindel va veure clar que el somni era un senyal. Es va posar a buscar l'estany de seguida. El va buscar per valls i muntanyes durant 8 dies. Llavors, al 9è dia, va veure una cosa que lluïa. Era l'estany, i al costat hi havia la flor morada. Al bell mig hi tenia una gota de rosada ben grossa que lluïa com una perla, com el seu somni. En Jorindel va collir la flor i va viatjar nit i dia fins que va arribar al castell de la bruixa. Es va esperar fins a la nit, quan la bruixa dormia, i, mort de por, es va esmunyir cap a dins. Avançant pels passadissos freds i llòbrecs, el coratge li va començar a fallar i va pensar a tornar enrere. I llavors ho va sentir. El cant del rossinyol. En Jorindel va seguir el cant fins a arribar a l'habitació de la bruixa. Va espiar per la porta i el que va veure el va deixar glaçat. Del sostre, al voltant d'un llit ben gran, penjaven 100 gàbies amb 100 rossinyols. Al llit hi dormia la bruixa. Mentre en Jorindel es mirava les gàbies i es preguntava com s'ho faria per trobar la Jorinda, els rossinyols van deixar de cantar. La bruixa es va despertar i quan va veure en Jorindel va provar de fer-li un encanteri. Però en Jorindel duia la flor a la mà i la gota de rosada brillava cada cop que frenava la màgia de la bruixa. No veuràs mai més la teva estimada. La bruixa va agafar una gàbia, es va enlairar i va volar cap a la finestra. En Jorindel no sabia què més fer i li va llançar la flor. La flor va tocar la bruixa i la va fer caure a terra. Hi va haver una explosió de llum i quan en Jorindel va tornar a obrir els ulls, la Jorinda era davant seu. La bruixa va demanar clemència a en Jorindel, però ell sabia que no se'n podia refiar. La va tornar a tocar amb la flor i es va convertir en un rossinyol. En Jorindel la va ficar ràpidament dins una gàbia. Com que l'encanteri de la bruixa es va trencar, els rossinyols i les estàtues es van convertir en el que eren. El castell es va omplir amb els crits d'alegria dels vells amors perduts que es retrobaven. La Jorinda i en Jorindel van tornar de seguida al seu poble i ell va jurar que no la tornaria a deixar mai més. Des de llavors, van tenir una vida llarga i feliç, que encara era més alegre quan cantava un rossinyol.